Avui som al barri de la Pau de Barcelona perquè ens han convidat, atenció, a una paella tertúlia, aquí al Centre d'Art Contemporani Piramidon. Cada dimarts fan un dinar amb un dels artistes residents i diverses persones d'altres sectors. Sona bé, no? Ai, per cert, tens vertigen? No, per què? Què? Perquè això és del 16è pis, grava, mira! Fa més de 20 anys que teniu aquest refugi cultural a la Pau. Com comença aquesta iniciativa? Això començam a l'any 90, una mica una iniciativa familiar, va començar aquest tema el meu pare, amb la idea una mica de voler-se vincular al món de l'art des d'una perspectiva diferent a la que era una galeria més o menys convencional. I periòdicament organitzeu unes activitats, no? Gairebé, podríem dir, obertes al sector cultural. Per tenir una mica aquest nexe amb els artistes, vam dir, escolta, hem de fer un dinar i que vinguin els artistes i ens expliquin una mica què és el que fan, en quins projectes estan. Llavors, a partir d'aquí, les primeres van ser així, i escolta, això està molt bé, hem d'obrir-ho a més gent i que vingui més gent i per donar a conèixer el projecte. Llavors, també amb aquesta idea ja va començar aquest dimarts. Tenim una activitat bastant recurrent, que és un vermut que organitzem cada mes, amb el qual és una forma també de tenir portes obertes. Bé, doncs com tenim la paella? Això està a punt o...? Jo començo a sentir l'olor, o sigui que ja dintre poc ja la podem tenir. Molt bé, doncs anem a tastar-la, no? Un cop acaba la paella, els artistes ensenyen als visitants el seu estudi, com ara mateix està passant. El Pol Pintor està ensenyant el seu espai als convidats. Bé, ho deixem avui per aquí. Saps què? Mira, continuo baixant les escales, que així també faig baixar la paella. Fins la propera!